Bé, jo més que escriptor soc professor i com a professor cada cop estic més preocupat no només per fer més savis o sàvies els meus alumnes, sinó perquè cada dia siguin més feliços. La darrera de les meves reflexions és sobre com ha anat evolucionant la comunicació i com diferents formes de comunicació han arribat a configurar la nostra naturalesa. I aquesta naturalesa s'ha arribat a configurar fent els lligams cada vegada més forts. El llenguatge va contribuir amb això. I vet aquí que després desplegat del tot el llenguatge amb totes les seves habilitats, les seves varietats, amb les noves tecnologies, aquest llenguatge haurà contribuït a fer les relacions més febles, més fràgils, més líquides, més fluides, més flexibles i, per tant, si els nostres cervells estan preparats pels afectes i estan preparats per les relacions fortes, quan aquestes relacions es fan febles, els cervells pateixen. Vet aquí que jo proposo unes receptes perquè aquest cervell mantingui la seva felicitat. El meu desig és que aquesta felicitat arribi a Ara Llibres, a l'editorial i a totes les persones vinculades a l'editorial.